Els equips femenins aquí a Vilafranca gairebé ja fa 25 anys que van començar. La idea va sortir d'un grup d'amiguetes que jugaven a futbol i ho van comentar amb els dirigents de llavors d'aquí al club. Van arreplegar un bon grup d'amigues i amb això van començar a entrenar i el club els va facilitar el camp i una mica l'equipació i això, i així va començar. Es va començar per un equip sènior. Al cap de poc temps ja van fer un altre equipet de futbol 7 i bueno, des de 25 anys doncs, cap aquí hem anat creixent i fins als 4 equips que tenim ara actualment, amb unes 60 noies. L'equip Benjamí Alaví, un Alaví infantil, un cadet juvenil i l'equip sènior. L'aposta del club és seguir sent un referent aquí a la nostra zona, Penedès Garraf, que tota qualsevol noia que li agradi jugar a futbol, doncs, bueno, que sàpiga que aquí té l'opció de jugar, tingui l'edat que tingui, i poder atreure algunes jugadores més per poder incrementar en nombres d'equip, per seguir potenciant el club i créixer tant en quantitat com en qualitat. El projecte de la Federació Catalana de Futbol d'Orgullosa et permet poder seguir creixent a nivell de jugadores per la difusió que pots fer a nivell del nostre territori, per exemple, perquè les noies ens puguin conèixer i vulguis o no, és un reclam perquè s'animin a jugar a futbol i puguin tenir més equips a nivell de club. Les ajudes de la federació són bones en el sentit que ajuden a potenciar i donar una empenta al futbol femení per poder créixer i perquè les noies tinguin més facilitats a l'hora de començar a jugar a futbol i pels clubs també sigui una eina per poder apostar per elles. La campanya Orgullosa és una gran iniciativa de la federació per ser un bon reclam mediàtic per la gent que no coneix el futbol femení i sobretot també per les noies joves que es volen iniciar en el futbol i així tingui un reconeixement més important. Del que em sento més orgullosa de jugar a futbol és que sóc feliç i faig l'esport que m'agrada i pues que demostrem que no només és de nens, sinó també hi poden jugar les nenes. La campanya Orgullosa és una molt bona iniciativa per fomentar el futbol femení i així donar a veure el que som les dones realment i el que podem arribar a aconseguir. I com bé diu el seu nom, Orgullosa, jo personalment estic molt orgullosa de fer el que faig jugant a futbol, perquè m'agrada i estic segura que totes les altres noies que també juguen a futbol ho estan igual que jo.